mi m'agradaria començant donant les gràcies al Club d'Halterofília per la comprensió que han tingut al llarg d'estos anys respecte a lo que són les seues instal·lacions, pel talant que han tingut a l'hora de vindre a l'Ajuntament a parlar en l'equip de govern i les ganes que han tingut sempre de col·laborar, sense deixar-se portar per gent que l'únic que volia era encendre la flama davant un problema que no tenia fàcil solució, ja que ells, millor que ningú, són conscients que les instal·lacions que necessiten no poden ser unes instal·lacions qualsevol, sinó que, degut a la pràctica i a les característiques de l'esport que ells realitzen, el local on s'hagi de desenvolupar tècnicament ha de tindre unes característiques que l'Ajuntament a dia d'avui no té, perquè ell s'ha de llançar un pes d'una certa envergadura i per tant el local ha d'estar reforçat, ha d'estar aïllat acústicament i a més no ha de tindre ningun impacte acústic en les vivendes del voltant. Dit això, donant les gràcies al Club d'Halterofília per les ganes de col·laborar, pel seu talant, per la comprensió i per la seva paciència, dir-los que hem tingut a bé trobar una solució en la qual ells estan d'acord i és que on avui en dia hi ha una pista de pàdel al costat de la piscina coberta, prescindir d'eixa pista de pàdel, ja que dalt hi ha 3 i creguem que les 3 tenim més que suficient, i allí construir-se un pavelló on es practicarà halterofília. En aquests moments el projecte encara no està acabat i com no està acabat no el podem lliurar. El que sí que els informe és que el mateix projecte el redactarà, com és natural, l'equip redactor del projecte de les obres d'acabament de la piscina coberta. Com saben, es va traure una licitació per tal d'encomanar aquest projecte. Aquest projecte se l'ha quedat un despatx d'arquitectura de Ciutadans de la Valldigna i com que les obres que pretenen fer per al pavelló d'halterofília formen part del complex esportiu piscina coberta, doncs creiem que el més convenient és que aquest mateix equip siga l'equip redactor d'aquest nou projecte. Dir-los també que la intenció que portem i que ens agradaria és que aquest projecte es licitara a la vegada que es liciten les obres de la piscina coberta, que com bé saben en el pressupost de 2019 ja n'hi ha contemplat un préstec, un crèdit per a poder finançar-les. En això crec que ja donem resposta a tot allò relacionat al Club d'Halterofília.